el més important no és si ha caducat o no ha caducat l'expedient i qui és el responsable de que ha caducat o no. A mi el que crec que és important per al ple, per als veïns, inclús per al senyor Álvaro, és deduir no, que el Consell Consultiu se manifeste sobre les responsabilitats de la firma de les comfort letters. I crec que estem tan interessats els membres del quadripartit, els veïns, com vostè mateixa, en aclarir d'una volta si se va actuar correctament o no en les comfort letters, firmant uns compromisos sense passar per el ple. Que vostès ara comencen a donar voltes de qui té la responsabilitat de que caduque o no caduque, és un brindis al sol, com diria una persona que no està present en el ple. L'important és saber si hi ha responsabilitats o no en les comfort letters. I l'altre, com diria algú molt castizo, són fufes de pa. I per això anem a votar a favor i no entenem la seva abstenció, perquè simplement és seguir un procediment i ja està. Vull dir, no entenem aquesta tibiesa, o a favor o en contra de que s'aclarisca el tema dels confort, però l'abstenció i aquesta tibiesa no l'entenem.